Hola, què tal estan? Continuem amb la programació que els proposem esta setmana sobre el debat de l'estat de la ciutat de Gandia, que ahir iniciàvem amb el debat sobre economia i senda. Avui abordarem una altra qüestió, com són els principals eixos vertebradors de l'economia de Gandia, com són el turisme i el comerç. Saludem ja els nostres convidats, representant al govern de la ciutat, la regidora de Polítiques Econòmiques i e Innovació, Alicia Izquierdo, gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Representant al Partit Popular, el seu portaveu a l'Ajuntament de Gandia, Víctor Soler, molt bona vesprada, gràcies. Gràcies a vosaltres. I representant a Ciudadanos Gandia, el seu assessor municipal, Daniel Martí. Gràcies, Daniel, per vindre. Gràcies a vosaltres. A tots els agraïm la seva assistència a aquests debats, però abans de començar tinc que comentar una notícia d'última hora i és que el TSJ, el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat, acaba de fer públic una sentència on declara il·legals els pressupostos de Gandia de l'any 2013 després d'una denúncia interposada pel el grup municipal socialista en la passada legislatura. Sembla que és la primera vegada en Gandia que ocorreix una, una qüestió, un fet com este i probablement eh, també en la comunitat eh, valenciana. Declarats il·legals els pressupostos municipals de l'any 2013, bàsicament per una qüestió per la no inclusió del pagament d'una partida pressupostària per a fer front al pagament dels bancs. Vaig a demanar-los un minutet als nostres convidats per a que comenten aquesta última notícia. Alicia? Doncs en cap alegria dic que ho sabíem, però eh, ho sabíem, perquè com a oposició Compromís en aquell moment va denunciar públicament i repetidament que els pressupostos eren il·legals justament perquè no contemplaven la consignació de l'amortització dels prestes bancaris, és a dir, no s'incloïa en ells i això era una qüestió il·legal i sabíem que era il·legal i el Partit Popular sabia que era il·legal perquè no va ser capaç ni d'aprovar els pressupostos des del 2013 que a dia d'avui segueixen sense estar aprovats, tenint majoria absoluta en el govern. Aleshores jo crec que vostès ja sospitaven que alguna cosa no anava bé quan no van ser capaços de aprovar-hi els pressupostos del 2013. En aquest moment, Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana anul·la els pressupostos perquè, efectivament, eren il·legals. Ho sabíem tots. Víctor. És el 13 de setmana que són precisament els que acaben de declarar il·legals. En tot cas, jo no puc pronunciar-me perquè és una notícia que acabem de conèixer, no tinc el text de la resolució judicial i quan la tinguem el Partit Popular valorarà i eh, donarà la seva declaració d'allò de, que creu. Nosaltres eh, en aquest període ja vam encetar negociacions amb els bancs i així està explicitat en tots els documents i tot l'expedient quan es va tramitar i vam fer el que era més oportú i el que era millor per a la ciutat en aquest moment. Quan tinguem el test de la resolució podrem donar la versió a partir del que marque en aquest cas el TSJ. Daniel Martí. Sí, nosaltres tampoc podem pronunciar-nos en concret sense veure el, el, el text de la resolució. El que sí que sabíem ja és que eh, era irresponsable no haver pagat els prestes bancaris i, i ahí està la, la conseqüència de tot això. Gràcies als tres. I eh, ja sense més eh, dilació en per feina. Eh, ja els demana una visió general del panorama que fins ara tenim eh, tant en matèria turística com en comerç a Gandia i què ens espera de cara a aquest eh, pròxim 2017. Eh, Comencem per vostè, Alicia. Parlem de comerç i turisme al mateix temps? O... Fem una visió general, si vos sembla, i després ja desgranarem. Sí, bueno, en aquest cas, eh, l'àrea de comerç pertany a la regidoria del departament, en aquest cas que estic dirigint jo políticament, però la de turisme, com sabeu, està anexada a l'alcaldia, és a dir, malgrat que estem treballant molt conjuntament, perquè justament aquesta línia general que sí que volíem marcar era la transversalitat. Pensem que en aquest cas eh, treballar en matèria de turisme eh, no ha de deixar de banda altres àrees, com pot ser cultura, esports, medi ambient, comerç, ha de ser tot un i així pensa que ho estem fent. La majoria d'accions que portem realitzant en aquests cinc mesos de govern han demostrat efectivament que volen que Gandia sigui una ciutat atractiva per viure per viure tot l'any, ja ho dic bé, i també perquè el turista visca tot l'any. Crec que la dinàmica serà eliminar aquestes polèmiques que s'han pogut generar entre veïns, comerciants, hotelers i fer aquesta ciutat atractiva tant per viure com per vindre. En aquest cas també pensem que la qüestió de la diversificació que té la ciutat de Gandia com a riquesa. Tenim una riquesa patrimonial, cultural, històrica, mediambiental, el sol i la platja, que és una de les coses més importants també, que caurà potenciar-ho i oferir als turistes aquesta línia i, sobretot, tant en comerç, en aquest cas, com en turisme, pense que la col·laboració público-privada serà també la base del que anem a generar. Si voleu, després ja parlem en concret en, en accions directes que ja s'han fet o que anem a portar a terme, sobretot en comerç, de cara a la campanya de Nadal, que pensem que eh, sol ser sempre el punt, podríem dir-ne, de l'any més àlgid a nivell de de compres i consum i des del govern de la ciutat doncs, hem preparat una sèrie de, de, de qüestions. Molt bé, Víctor. Bé, Gandia és una ciutat de serveis, eminentment de serveis, terciària i els pilars del nostre creixement econòmic sempre han sigut eh, turisme i comerç, no? Gandia, malauradament, no té indústria, cada vegada menys. Gandia no té una agricultura potent. Efectivament, cal aplicar polítiques de reactivació industrial i d'innovació en matèria agrícola per tal que sigui atractiva l'agricultura per als joves, però és fonamental i cap per al futur d'esta ciutat enfortir, vigoritzar i dinamitzar el turisme i el comerç, perquè, de lo contrari, no tindrem futur. Gandia no tindrà futur i cada vegada perd, perdrà competitivitat respecte a altres municipis eh, de les comarques centres valencianes. Eh, I, a més, turisme i comerç estan íntimament lligats. Si són capaços de generar un turisme cada vegada amb major poder adquisitiu, o sigui, el turisme podrà eh, vertebrar, a més, una xarxa comercial eh, potent i eh, atractiva per a, per a la nostra ciutat. Nosaltres amb aquesta diagnosi plantejàvem l'inici de la legislatura passada. Jo crec que vam encetar eh, polítiques actives de, de turisme i de, en matèria de comerç que van ser molt productives en alguns casos, van continuar les que eren bones i funcionaven a la ciutat i crec que ningú pot negar que en aquests últims quatre anys Gandia va fer moltíssim en, en matèria de serveis, en matèria de comerç i turisme, en moltíssimes accions en la playa, en Gandia, per tal d'enfortir de aquests dos sectors eh, productius creguem que tot això s'ha parat, ha hagut eh, diguem, un estancament en aquestes polítiques i el que cal a partir d'ara és, jo crec que continuar amb tot el que s'estava fent bé, que després parlaré de tot el que hem fet bé i després buscar nous nichols eh, en aquest sentit per a que Gandia no pari i que Gandia sigui més competitiva. Daniel Martí, Ciudadanos. Sí. Eh, el turisme i el comerç, com bé ha comentat Víctor, van, van lligats i van de la mà. Eh, una ciutat turística important conlleva que tinguem un comerç important. Eh, és de veres que la indústria en la comarca des de fa uns anys que, que està de cap a caiguda eh, i que n'hi ha que, que potenciar el, el turisme així a, a Gandia. I ja no concretament a Gandia, nosaltres veiem que el turisme no deu basar-se sols en la ciutat de Gandia, sinó que deu, deuen d'apoyar-nos en, en, en les poblacions de la Safor, o sea, sigui, que sigui un turisme comarcal realment, perquè Gandia és una sola, una sola és, i totes les comarques o totes les poblacions de la comarca fan m que siga més potent la, lo que és la eh, la visió turística de la, de la comarca, ja que tenim muntanya, ja que tenim platja, ja que tenim cultura, ja que tenim, en fi, eh, diverses coses que podem oferir, gastronomia, eh, de, de les poblacions que, que formen la, la comarca de... de ja no sols de la Safor, sinó Safor Valldigna, diria jo. Per tant, eh, en el tema de, de turisme, pues doncs, concretament partim de la base de que tenim una, una platja eh, en unes grandíssimes possibilitats. Té una arena que ja, ja la voldríem, per exemple, en Benidorm, que allí estan com a, com a llaunes quan, quan arriba l'estiu. Tenim ara la platja de la Uir, que ha sigut recentment declarada com a, com a protegida i que crec que deu de ser un, un, un reclamo més turístic per a, per, a, per a Gandia. La gastronomia, com hem comentat abans, que és coneguda eh, mundialment. I també partim de la base de que tenim una universitat en la platja de Gandia que haguem de potenciar i haguem de, de basar-nos també en ella. Per tant, crec que tenim membres com per a poder mm, fer un model turístic de futur, no sols pensant en una legislatura, sinó més enllà, posar les bases per a aquest futur model turístic, sentant-nos tots, associacions, empresaris, polítics, tots per a col·laborar en aquest futur model turístic. Ha dit vostè una cosa molt interessant, crec, que és el tema de la qüestió de la unificació comarcal del tema del turisme, que donaria per a un debat que segurament podrem fer de cara, a, de cara al futur. Alicia, anem a centrar-nos en el tema turístic. Parlem en primer lloc d'esta qüestió. Mateix model, un nou model, una barreja dels dolç de l'anterior del Partit Popular, del de nou que presenta més gran dia Partit Socialista, d'una de barreja dels dos? A veure, no es tracta d'una barreja del Partit Popular en del Partit Socialista. Ahir Víctor estava encertat. Jo penso que el que hem d'aprendre els polítics en aquest cas, i penso que des del govern això ho estem fent molt bé, és eh, saber acceptar les coses que s'han fet correctament i que han donat els seus frits. És a dir, i això es poden continuar i es poden potenciar amb unes altres. Per exemple, les actuacions que s'han pogut realitzar en matèria d'animació de cara a la platja de Gandia han estat molt bé. Si econòmicament se poden portar endavant i les hem intentat exportar amb menys diners i tal. Però, per exemple, altres coses, com va ser el tema de promocionar l'etiqueta XOR vinculat a la ciutat de Gandia, crec que ha anat totalment en detriment justament del que Víctor comentava, de buscar un turisme que tinga, en aquest cas, una condició econòmica més ampla perquè així pugui gastar més diners. Bé, bueno, doncs això no era el turisme, per exemple, que aquest tipus de model fomentava. Aleshores, és un mixte. Eh? en aquest cas, no de qüestions polítiques ni ideològiques. El que n'hi ha que fer són les coses que funcionen bé. Una altra cosa que no fem correctament i que ara estem començant a fer, que pense que anys abans s'havia fet, és recuperar tota la qüestió de l'observatori. Les coses han de tindre un sentit. És a dir, uno no pot dir, vaig a gastar no sé quants milers d'euros en animació, si no saps realment si aquest impacte i aquesta inversió està tenint el resultat que tu volies aconseguir. Jo penso que les coses han de tindre un sentit. En aquest cas, en la condició econòmica que tenim, s'hauran doncs, de prioritzar les coses. Per tant, pensa que s'ha de programar estratègicament, pensa que s'ha de saber què és el que es vol aconseguir, clavar aquests diners en aconseguir això i després valorar que s'equivoquem, se canvien les coses. Que han funcionat? Es mantenen. Hi ha coses que en els anteriors governs han funcionat i s'han de mantenir, i hi ha coses que no han funcionat i hauran de canviar. Jo sí que penso, per exemple, que el que és el perfil del turisme de la ciutat de Gandia ha anat rebaixant el que és el perfil, per exemple, d'aquesta persona que és propietari d'un apartament, aquest concepte de familiar, podríem dir-ne que jo crec que Gandia acceptava moltíssim i li agradava molt, que vinculava una qüestió de convivència, que era un turisme que comprava en el comerç de la ciutat, que anava al restaurant per la nit, i això estem veient, tens tu últims anys, també la conflictivitat veïnal i tal que hi ha respecte al soroll, per aquest turisme de jove, de 10, 7, 18, 19 anys, que rebenten un apartament, eh, també i tal, i, i està vinculat a la borratxera, al botelló i tal. Per tant, mantenir el que ha funcionat bé i canviar en aquest cas les coses que no s'han fet correctament. Després, la imatge de la ciutat, i en aquest cas jo penso exactament igual que vosaltres, Gandia per si mateix té un potencial, però té un potencial molt més gran si es planteja a nivell de comarca i fins i tot es planteja a nivell de comarques centrals, que m'encanta que, que Víctor ho diga perquè sabeu que tant des del Partit Socialista com des de compromís en aquest cas a nivell de diputació, i a nivell de govern valencià s'està fomentant ja tot el tema d'això. És que Gandia és una àrea d'influència geogràfica importantíssima, tant de matèria de turisme com de comerç, de comerç també grandíssima, però és que nosaltres abastim geogràficament una influència molt gran. Dènia, eh, Alcoi, Ontinyent, Xàtiva, Alzira, fins a Cullera, és un aspecte de moltíssims quilòmetres. S'hauran de potenciar aquestes campanyes també de publicitat i comunicació exterior perquè la gent justament vinga de fora cap a dins. Si tu te dones compte, el perfil de la majoria de propietaris dels amertaments de la platja de de la majoria són del Coll o, o de les comarques de l'interior i això ho hem de tindre claríssim. Per tant, això és el que jo penso que s'ha de potenciar. Víctor. Jo vull posar en valor tot el que el Partit Popular va fer perquè eh, va fer moltíssimes coses. Algunes estaríem encertats, en altres no tant, però crec que eh, és una herència positiva per a la ciutat i que el nou govern hauria de tindre en compte. En matèria de comerç vam posar en marxa el tema dels bits, que era un projecte pilot a tota Espanya i que tampoc sabem en quina situació es troba. Vam implementar el mercat municipal del Prado, van fer contínues campanyes de, de dinamització en Halloween, en Nadal, la Gandia Fashion Day, el Sant Valentí, es va millorar la inspecció d'això dels locals comercials, que era una qüestió que demandaven els comerciants. Però volia que ens concentràvem si pot ser en el tema turístic, específicament. En el tema turístic, doncs, el tema turístic li puc dir absolutament el mateix. Vam eh, iniciar o vam continuar amb ixa faceta que tots eh, jo crec que volem assolir, que és la famosa desestacionalització en eh, qüestions, no només apostant per el turisme de sol i platja, el turisme cultural. Vam inaugurar el Museu de les Clarisses, vam apostar per el eh, turisme esportiu tot l'any, en els es, esportius, per l'ecoturisme, eh, vam fer molt signatures amb turoperadors que van possibilitar que eh, tornarem a tindre turistes estrangers a la platja de Gandia. El Pecio, que és una infraestructura per a turisme de submarinisme que, que, que té la seva demanda. Organització d'esdeveniments musicals, esportius, artístics. Eh, vam eh, sol·licitar a les administracions competents que eh, s'iniciara un poc l'estudi per a veure si podien tindre un accés nord a la platja de Gandia per a donar una entrada digna a la nostra platja. Vam millorar la senyalítica viària de la platja, vam projectar infraestructures com el camp de golf, que jo sé que a la senyora Izquierdo i al seu govern no els agrada, però que pot ser un al·licient per al nostre turisme. Vam fer el moll d'Esborja, vam remodelar el parc Cló de la Mota, vam millorar la carretera Naceret Oliva, vam fer la playa Can. La playa Can ha permès que moltíssimes persones que volen viatjar en la seva mascota poguessin gent vindre a la platja de Gandia, va ser innovadora i altres poblacions, crec que Alacant l'altre dia volia també fer una platja per a i això va fer el Partit Popular van fer corregudes de bosc, que a la senyora Izquierdo tampoc li agrada, però hi ha molta gent que sí van fer la fira d'abril, van potenciar el programa Vive la Tenim un recolzament continu amb Ascensa i amb el sector eh, empresarial turístic que és important. I tot això ho, fa, ho va fer el Partit Popular. I per ells, no per les declaracions que avui ha fet la senyora Izquierdo, però sí per altres membres del seu, del seu govern i concretament per l'alcaldessa, que és la que porta directament eh, la competència de turisme, que en tot això vol acabar. Jo crec que hi ha coses que són molt positives i no hem d'acabar amb tot això, perquè eh, la senyora Diana Morán, durant els quatre anys que va ser cap de l'oposició, va criticar durament no l'actitud del Partit Popular, sinó l'activitat del sector empresarial turístic. De fet, ella mateixa s'ha enfrontat aquest estiu a, a SEMSA o a alguns hostalers dient que tenien la culpa que s'havia eh, rebaixat el consum turístic als, als seus locals. Jo crec que així si no és el camí. Jo crec que l'administració municipal ha d'estar de, eh, ajudant al sector empresarial turístic, a les famílies que viuen del turisme en la nostra ciutat i anar de la mà, i anar de la mà i consensuar un model turístic entre tots. I això m'agrada sentir-ho del senyor Martí perquè necessitem consensuar entre tots. Ajuntament i Ajuntament són tots els ús municipals, inclòs el Partit Popular i també el sector empresarial turístic, a qui hi ha que escoltar, a qui hi ha que recolzar i hi ha, hi ha que potenciar-lo com siga. Ariel. Sí. Eh, a veure, en, eh, tenim un, una platja que és una platja oberta, eh, de la seva amplitud de carrers, en fi, la seva orografia, per dir-ho d'alguna manera. Moltes voltes volem comparar-nos a Benidorm o ser igual que Benidorm. En la vida anem a ser igual que Benidorm, ni per orografia ni per el microclima que país que tinguen allà en Benidorm. O sigui, sea, no vull comparar-nos a Benidorm i ser igual que Benidorm perquè no anem a aconseguir-ho mai. Sí que és de veres, n'hi ha una part important també, les places hoteleres en Gandia estan al voltant de 6.000 places, crec recordar, i en Benidorm passen de 40.000, vull dir, és un altre punt en què no podem comparar-nos en, en, en Benidorm. Com bé comenta Víctor, tots lluitem per desestacionalitzar la platja de Gandia. Ara mateix són 3 mesos i, i, i arrapant poquet. N'hi ha que intentar que siguen sis, o sea, no, no, no vull dir tot l'any perquè això és impossible, sinó anem pas a pas, a poc a poc, sentant-nos tots i col·locant la base que comentava jo abans de, del model turístic de, de la ciutat de Gandia o de la comarca, en este, en este cas. Eh, hi ha una cosa important que ha comentat Alicia, que és el tema de, de, de com ha evolucionat esta platja quan abans era familiar i ara s'ha convertit en, eh, en, en, una, en una platja en què en els apartaments... Clar, la gent que, que, que vivim en Gandia tenim eh, l'apartament de la platja de Gandia, és es que, és es que ho tinguen. jo no ho tinc, però bueno, és mm -hmm. es que ho tinguin, és es que tenen com a segon residència, però més del 70% de la població de la platja de Gandia són de eh, persones que, que, viuen en el, en el centre de la, de la península, en Madrid o a la perifèria en este cas, però sí que jo recorde quan era més, molt més jove que eh, així venien a estiguar i estiraven dos mesos d'estiu de, estiu, eixa, eixa gent de Madrid i ara no passen de dos 3 tres setmanes, vull dir, la crisi també s'ha notat per a, per a tots. I aquests apartaments l'utilitzen per, a, per, a, per al lloguer. I en aquest lloguer és on venen aquesta gent jove que parlava, que parlava Alicia, que es claven 7, 8, 9, no sé, una barbaritat de gent un apartament, eh, n'hi ha problemes de soroll, i aquesta gent precisament no té una economia bollant normalment, perquè si venen tanta gent espera que li sigui més barat, compren al supermercat però no van al, al restaurant, o sigui, sea, n'hi ha que fer un mix, un compendium entre, entre l'oci i entre la família que ve a, a, descansar, o la gent que està treballant i, i és la segona residència que vol descansar en la, en la platja de, de Gandia. Nosaltres sí que, que reconeguem el canvi eh, del model turístic o, o de l'intento del canvi del model turístic que va tindre el, el Partit Popular i ho reconeguem perquè, perquè s'han fet coses que estan, que estan bé i que n'hi ha que continuar com el turisme deportiu, el turisme eh, cultural, que també, que també ho, han, ho han portat, el tema dels turoperadors és també important, ja que ara en aquests mesos d'hivern, que per a nosaltres a el millor podem passar més fred, gent que viu en el nord d'Europa ve així en 12 graus està encantada de la vida i ja pot nadar a la platja, doncs n'hi ha, ha que continuar en tot això, que, que han fet coses bé. El problema de tot això és pagar-ho. És dir, el famoso coste cero. No n'hi res, no ha, ha res gratis, no n'hi ha res a coste cero. Eh, el problema de Gandia, del deute, en part bé, no, no, és això. Això és una part més. Però vull dir, n'hi ha que involucrar molt més al sector privat per a que, per a que eh, eixa, eixe, eixe gasto que pareix que siga ara es convertís en una inversió, perquè realment hi ha coses que no són gastos, sinó són inversió, però hm, tenim que sentar les bases per a que l'empresa privada també invertisca en la ciutat i que no siga sol és eh, l'Ajuntament qui tinga que subvencionar absolutament tot, que és el que passava no sol és en l'anterior etapa del Partit Popular, sinó abans també passava, vull dir que no és un tema de fa quatre anys, sinó és un tema de fa més temps. L'Ajuntament de Gandia, com vostès saben, ha començat a fer reunions en el sector implicat, en assença, en les entitats que estan clavades dins del que és el turisme. Com han anat aquestes reunions? Quan es farà aquesta gran... És demà, a la una del migdia. És demà, no? Finalment. Está, el senyor Víctor vindrà, o no sé qui vindrà, és per demà. part del Partit Popular. No, a, -a, a nosaltres no ens han convocat. Sí, estàs convocat sí. i està confirmat. Perfecte. Segurament no ho saps perquè no Perfecte. vens tu, però segurament la persona que vinga pues que ha confirmat. Demà a la una del migdia és, és la reunió en la que s'ha convidat efectivament a, a representants de de cadascun dels partits polítics, en aquest cas, eh, en l'Ajuntament de la ciutat, s'ha convidat a representants de les associacions i de sectors implicats tant hostalers com representants, i els representants veïnals que en aquest cas també pensàvem que era molt importants, des de la Federació de Veïns a tots els representants de les associacions de veïns de la ciutat de Gandia, els hostalers de Centre Històric i Raval també van demanar estar presents, perquè sabeu que és cert que tenim, bueno, en la platja de Gandia s'aglutina, podríem dir-ne, la majoria de les queixes durant el període d'estiu, però durant el període d'hivern és el centre històric i el Raval, perquè sabeu o sigui, que és Demà com... és la gran reunió. Demà és la gran reunió, o sigui, Jo sempre dic que jo ho dic sempre, jo tinc caràcter, però jo no soc mentirosa. És a dir, ho van proposar en el plenari l'altre dia, jo em vaig comprometre que el més ràpidament ho anàvem a fer, es va convocar el Sant demà mateixa i demà però, mateixa disculpa, és la reunió. Parles de la reunió del tema dels hostalers... En, claro, parles de la famosa reunió sí. en la sí. que, que tot el món volia... Estem reunits. Jo pensava que parlaves ah? del patronat de turisme, que és el que hem demanat per activa i per passiva i no s'ha convocat. Bueno, pues la senyora alcaldessa suposa que li contestarà molt de gust, però jo t'estava dient que és raro que no t'hagin sí, convocat a sí, la reunió, sí, sí. perquè jo personalment sí. vaig, fer, vaig fer el que era les convidades, tan signades en el meu nom directament dels punts sí, sí, de representants. Sí, sí. A més, està passant per mi i ja. jo dic que m'ha resultat raríssim. Aleshores, demà la tindrem, demà serà una primera presa de contacte, que jo penso que és importantíssima. Sobretot penso que és important en aquest cas tornar a dir que representants polítics ens quedem a un costat en aquesta sèrie de coses i deixem a la gent parlar. Jo el que vull dir és que nosaltres habitualment rebem... Mm, Eh, per part de, de moltes bandes, peticions i explicacions dels contextos i de les realitats, les realitats són diferents. Tenim, per exemple, un sector hostaler i de comerç al Centre Històric i al Raval que té moltíssimes ganes de dinamitzar i moltíssimes ganes de fer activitats, però al mateix temps eh, les juntes de districte, les associacions de veïns, es demanen, per favor, que desaturem la zona d'activitats. Aleshores, això al final crec que no he de ser jo, en aquest cas com a responsable polític, ni el govern mateix, que ha de prendre una decisió ahir, salomònica de o pels comerciants o per als veïns. Jo penso que és superimportant, en aquest cas hem iniciat, jo crec que ahir sí, un gran procés de participació en el que tots els sectors implicats puguen dir la seua. Jo penso que al final s'haurà de conciliar, ho he dit abans, l'oci amb la vida la gent que viu al centre històric, jo mateixa visc al centre històric i jo també sé el que és gaudir, nosaltres tres vivim al centre històric i nosaltres sabem el que és gaudir del centre de la ciutat i al mateix temps sabem el que és de vegades patir la saturació d'activitats que representa el centre, des de talls de carrers, activitats a les hores de la nit, també tenim la zona de pubs i d'eixir, aleshores jo penso que serà molt important que els mateixos implicats parlen entre ells. Però avui mateix també, per exemple, hem tingut la visita del director general de comerç i ens hem reunit amb totes les associacions de comerciants de la ciutat i amb el representant també de la Federació de Comerciants. Pensa que ha estat interessantíssima la reunió, la veritat. Ja ens havien, jo ja mateix em havia reunit en totes les associacions de comerciants i totes les activitats que anàvem a realitzar estaven en conjunt amb el que els havien anat demanant. Per exemple, s'ha va potenciar moltíssim el tema de la formació, en, la forma, en cas ja hi havia dos cursos que ja la gent està apuntant-se des de les associacions, que és vinculat al Nadal, d'escaparatisme i en aquest cas d'empaquetatge de, de, de regals, que ells ja ho demandaven molt de cara als comerços associats. Se faran moltíssims a nivell de formació també d'identitat corporativa en xarxes, de com crear pàgines web, perfils i tal, o sigui, per donar-hi foment. I això, per exemple, es va potenciar moltíssim. I sobretot una gran campanya, perquè comentàvem també, jo crec que ahir coincidim els tres plenament, que cal fer un salt quantitatiu i qualitatiu de cara a les campanyes exteriors. A partir de gener se farà una gran campanya de comunicació per a vincular Gandia com a ciutat comercial, és a dir, eixa marca de Gandia ciutat comercial, on portarem a les altres capitals de comarca i a les comarques de voltant campanyes fortes i interessants de comunicació en totes les fires per a convidar a gent a vindre a la ciutat de Gandia. Eh, S'estan fent moltes coses, les coses no se fan d'un dia per altre. Eh, el senyor Víctor, me sembla que jo crec que tu eres molt listo en qüestió legislativa. I traus el tema del BID i jo sé que tu saps que la legislació espanyola no permet el, el concepte del BID en ningú municipi en un de l'estat espanyol. Pilot, i per això dius, estava treballant en el tema. Però bueno, total, que això al final el que vol dir és que vostès van presentar un projecte que sabien que no se n'anava a poder no, executar no, mai, no. però, però sí, vull eh, dir... és eh, eh, que m'ha fet gràcia quan em diu, vam iniciar el del BID i este govern ho ha paralitzat. Jo dic, bueno, vostè sabrà que la llegirà. No, però ara no contempla els BIDs en Espanya. I per la Conselleria de Més de Comerç era una de les seues prioritats i s'estava treballant. Però tu has sigut molt hàbil, la senyora Izquierda ha sigut molt hàbil, Eh, derivant la qüestió al seu llibre, al comerç. Però jo vull insistir en matèria turística perquè crec que hi ha sí. moltes coses que no s'han fet bé aquest estiu. Tenim un anunci de que 14 hotels van a tancar aquest hivern a la plaça de Gandia és a dir, en tota la pèrdua de llocs de treball que això suposa. Sé que no és única i exclusivament per culpa... Bueno, estem a 24 de novembre i... De, i, i de, el, no, és un anunci que, que va hivern. fer l'associació d'hotelers, però no és, una, no és una qüestió única i exclusivament de l'Ajuntament de Gandia, sinó també de la Diputació de València que va eh, tindre problemes amb el, amb el turisme sènior, però això és una dada important. I totes les qüestions de l'inserso. Sí, efectivament. Sí, però això ja s'ha ah, és... ja solucionat. Però és que ah, i és dir... jo el que no m'agrada que torni a passar és el que ha passat aquest estiu a mi la persecució que hi ha hagut en els hostalers de la platja de Gandia, en gelateries, en cafeteries, en restaurants... Quan en vostè ixa, ha complit la llei en i ixe... anomena persecució té un problema molt no, greu. No, no, perquè el que no, un no, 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 perquè vostès podien haver demanat eh, la flexibilització horària com a municipi turístic... Es va demanar, que permet... la vaig aprovar sí, jo, la vaig signar va jo en el meu nom. el 15 d'agost. Se quan? va demanar el 15 d'agost. Perquè vostès no l'havien això... demanat en el no, període no, no, que tocava no, no, sent encara govern. No, no, no. Això, quan el Partit Popular ha governat, sempre ha tingut i sa flexibilització horària conforme marca la legislació en matèria de municipi turístic. en el, govern no i la I el primer estiu jo la vaig que ha governat el Partit Socialista no ha sigut aixina, per algo serà. Hi ha que estar damunt de les qüestions i hi que estar damunt dels problemes. I aixa qüestió ha suposat pèrdues importants per al sector en aquest estiu, ho, ho ha dit el propi sector. Eh, Yo, cuando día la es convocatoria. Que no es, deberes, es que es dicta. deberes. deberes. No, no si es no pregunte usted al sector. No. Mire, la primera vegada en la historia cuestión. de la ciudad de Gandía que se demanda legalmente con portaba a la consellería años, la ampliación y la flexibilidad horaria, en la enchina de este gobierno. Ustedes de paraula demandaban a la policía que fueran permisos de al horario. No, no, señor Giro, es cuatro que, cuatro es que la policía permita que se va los no es cumplir la legalidad. Los altres van de manera que se No, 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 es que es mentira. Y voy a aclararlo. Vostès li demanaven a la policia que fos flexible respecte a la qüestió de les multes. Nosaltres vam tramitar conforme pertocava aquest procediment a la conselleria en i se'n va acceptar. En quatre anys del Partit Popular no s'ha tingut aquest problema amb els restaurants, amb els comerços Normal, i amb no les xerateries de la platja de Gandia. I, és, i el sector, en aquest sentit, estava content a aquesta qüestió. Clar. Després o sea, no s'ha convocat, si no, no. No convocat el patronal de turisme, que és una qüestió que el Partit Popular ha demanat per activa i per en el que portem de legislatura i creiem que és l'organisme on s'ha de parlar de polítiques turístiques de la mà del sector però també dels eh, grups municipals. I en tota aquesta qüestió a mi m'agradaria fer un anunci perquè sabeu que també jo estic a les Corts Valencianes com a diputat autonòmic i vull anunciar que el grup parlamentari popular va realitzar una esmena als pressupostos de la Generalitat Valenciana per a que se puga obrir una partida eh, en una línia per a la desestacionalització del litoral de la Safor, amb una partida pressupostària que aniria articulada als hotels de la zona i que permetria una ajuda que no eh, farà que en aquest hivern 14 hotels de la platja de Gandia estiguin tancats és important que des de les administracions públiques eh, fem aquest tipus de polítiques perquè si no és molt difícil que en una platja de les característiques de Gandia o del litoral de la comarca de la Safor els hotels puguen estar oberts. Això, paral·lelament amb el turisme sènior, són mesures que possibiliten que aquests hotels estiguin oberts amb la Victor, creació de llocs de treball que s'ho suposa. Hem parlat de turisme, hem parlat de, com de comerç, ja, eh, ja estem barrejant les dues qüestions. Eh, ja hem dit des del principi que anaven de la mà, el turisme implica comerç, el comerç també implica turisme. Daniel el seu torn de paraula. Sí, sobre el, el tema de... de acabant ja en el tema de, de, de turisme, estem tots d'acord que hem de conjugar el tema de l'oci i, i del descans. Crec que, que això ho tenim tots clar. Per això és important traure eh, del nucli urbà, mm. de lo que és la platja, la, la zona de, de, de pubs o de discoteques, sinó eh, traure-lo cap a la perifèria, com el que està previst en el, en el PAI d'equipaments de, de la platja. És molt important que això es faci perquè en gran part de la problemàtica que hi ha ara a la platja de Gandia en quant a soroll, eh, jo crec que en, en el tema del, del pai d'equipaments acabaríem en eixe problema i el tema del descans i de l'oci es, podria, es podria conjugar. Eh, també n'hi ha que conscienciar també a la, a la ciutadania de, de complir la normativa, evidentment. Eh, sí que és de veres que aquest estiu eh, s ha, hagut, ha hagut un poc de, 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 de malentès o no sé com dir-ho en el tema de, de, de les geladeries i restaurants que han tancat en els caps de setmana o es fan tancar complint la normativa, ningú diu el contrari, però eh, tots sabem la, la, la filosofia de l'espanyol i el que ve així, o sea, estem sopant a les 11 i mitja de la nit i te'n vas a fer un gelat a, a les 12 i mitja a la una del matí, vull dir, no pots tancar la geladeria I o el restaurant. Hi ha restaurant. En espanyols i de, de, de la filosofia mateixa que volen descansar també. Sí, eh? sí, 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 sí però, però vull tot, dir que... Eh? que, que no és el mateix el sobre que pot generar una geladeria mm. o un restaurant que, que, que una, un pub, és evident. Evidentment que també hi ha gent que potser viu en el primer pis de baix té una geladeria i estan, estan molestant-lo, jo no dic que no, però bueno, eh, és, és una zona de platja, vull dir que n'hi ha que ser un poc flexible a vegades, és a dir, si fora tots els dies se pot entendre, però normalment ara, i el que estem veient en aquesta platja de Gandia és que n'hi ha activitat dijous, divendres i dissabte, no n'hi ha pràcticament més, ni inclús en agost, o sea, quan abans era un mes sencer de, de, de Holgorio, com aquell que diu, ara és, és, va el dixous, divendres, dissabte i, i el diumenge per, per la vespre, com aquell que diu, Entonces, en fi, n'hi ha que, que conjugar-ho. Eh n'hi ha que buscar inversions, això està més car que l'aigua, l'Ajuntament no té un duro, això ho saben tots, i n'hi ha que buscar inversions. El tema d'espècies és una que potser no es deuria de perdre. Sí que hem estat eh, mirant el, el projecte i creguem que eh, per a la despesa que, que hi ha actualment és algo que és car, però bé, bueno, no n'hi ha que perdre perquè n'hi ha un pla, crec recordar, per a, per a poder llançar el, el primer pecio, Pues a lo mejor seria cuestión de llançar un i ja veurem després els satres quan vindra. diré, és algo que que es deuria d'estudiar. També comenten es que saben un pau del tema que le, les aulles de així de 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 Gandía uh -huh. eh són un poc turbies per al, per al tema del submarinisme, però bueno, si tenen un atractiu més que que puga Gandía estar en el mapa per això, pues benvingut sea i per supos que no coste que no coste mos diners. Eh hi ha ja que lluitar per aquests programes, de, els programes socials de Diputació i de, de l'Inserso i de l'Estat mm, um, s'allarguen tot el més possible. Ara ha hagut uns problemes, tant per tema de Diputació com per tema de l'Estat en l'Inserso i en, en, lo que és el de la Dipu, però tots els anys n'hi ha que lluitar-ho perquè, efectivament, com comenta Víctor, eh, n'hi ha que evitar que aquests hotels que arriba al mes d'octubre i si no tenen algo més enllà tanquen, pues que estiguen oberts per a precisament allargar un poc més la, la, la temporada turística de, dels hotels que estan generant, estan generant eh, empleo i continuar en l'operativa dels tour Això també és fonamental perquè, perquè els tour operadors porten turistes estrangers en mesos que així nosaltres millor no ho valorem, sí que tenim una platja molt bonica, un temps prou benigne, encara que nosaltres passem fred quan hi ha 12 graus, però bueno, un estranger del, del nord d'Europa, en aquesta temperatura que tenim avui, per exemple, que estem tots gelats com, com un poll, a lo millor ells estarien encantats de la vida perquè, perquè estan més acostumats a, a això. I, I per últim, jo crec que l'Ajuntament també deu de lluitar per a implantar la fibra òptica a la, en la platja de Gandia. En quant acaben el, el, el Palau de Congressos que tenim allí és, una, és un punt important per a tindre també un turisme congressual, el que nosaltres en el programa electoral ho portàvem, per a fer eh, congressos mh, setmanals. Vull dir, tenim infraestructura d'hotels, doncs podien fer fer també una part de turisme congressual, però per a això necessitem una fibra òptica en la, en la, platja de, de Gandia, perquè el que n'hi ha actualment, i segons les reunions que hem tingut en els, en els hoteleros, pues, és un pau lamentable. Per tant, sí, sí, no, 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 va, va. Que era, era simplement que estava, digue-li que, que acabava. Vale, perfecte, pues simplement això, que, que lluitem des de l'Ajuntament per a poder aconseguir la, la fibra òptica a, a la, platja En hem, hem consumit pràcticament tot el temps que teníem, un, un minut i mig d'intervenció i concluïm, Alicia. Sí, doncs per acabar, jo el que voldria és que ferem una reflexió en aquest cas totes i tots des d'una de, de concepció molt important, és a dir, crec que hem de deixar de fer una mena de política de campanar sectorial i, i de barris, ho aplique tot a comerç i a turisme en aquest cas, avui parlant en les associacions, aquesta reflexió era molt important. Segur que ara en termes de, de nova concepció econòmica també es parla d'un concepte que es diu «coopetir», que és el cooperar entre nosaltres per competir junts, i pense que això ens ho hem de creure. És a dir, la marca Gandia, en aquest cas, ens l'hem de creure des de tots els sectors. Jo penso que en aquest cas el que són els packs conjunts promocionals seran molt importants de cara al que és la marca de la ciutat. Pense que tots els sectors hem de creure en aquesta idea. És a dir, jo no puc estar mirant de reull al company que té un hotel al costat ni a la tenda que també ven sabates si sí, jo venc sabates. No puc estar mirant de reull a Oliva, no puc estar mirant de reull a Berreguard. És a dir, nosaltres hem de ser un conjunt que hem de competir externament de manera conjunta i això que pensa que estratègicament és el que des del govern hem iniciat el que se va continuar i pensa que donarà uns fruits molt positius. Els indicadors en qüestió de pocs mesos seran molt positius al respecte que ja ho estan sent. Víctor. En turisme dos qüestions projectes importantíssims per al Partit Popular el pa d'equipaments privats que suposarà per fi, poder conciliar oci i descans és importantíssim, és un projecte complex però que s'ha de fer, i el Palau de Congressos, que se puga eh, finalitzar i que a partir d'ahir hi hagi una gestió eficient que eh, siga, en dia, una ciutat receptora de turisme congressual. En matèria de comerç, que escolten el sector, que escolten els comerciants, que no eliminen places d'aparcament públic, perquè el que es va fer en el recinte firal creguem que no és el, que, el, el més eficient. A la no és, com com, bueno. Crec que no és el com més proposte. eficient, perquè l'eliminació de places d'aparcament gratuïtes i públiques, que són les que donen vida al comerç urbà i de proximitat, és matar el comerç de Gandia. No és un projecte positiu per al comerç. I sobretot, com a conclusió, que el govern actual aprofite tot allò que s'ha fet en aquests quatre anys, que s'han fet moltíssimes coses bé, que hi ha que continuar en aquesta dinàmica i que Gandia és comerç i turisme. És una ciutat de serveis i, per tant, hem d'aprofundir, eh, anar de la mà del sector comerç, comercial i turístic i aprofitar totes les potencialitats que Candia ofereix per a convertir-se i continuar consolidant-se com una capital de serveis. Gràcies, Víctor. Fa un també, Daniel. Sí, doncs, pues, al eh, igual que en turisme i comerç, eh, es deu d'involucrar el sector privat, dada el l'economia actual de, de l'Ajuntament de, de la nostra ciutat hi ha que escoltar també els professionals, que són els que viuen dia a dia els problemes, que potser nosaltres ho veiem des d'una perspectiva, pensem una cosa i resulta que parlant amb ells descobrim quina és la realitat. També deu de, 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 de professionalitzar-se el sector, també deuen de, de, de ser ells mateixos aquí, qui busquen un pas més en la qualitat, que suposa que, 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 estan, que ho fan dia a dia també. I després, en el tema de comerç, ens eh, agradaria que n'hi haguera una política eh, correcta de senyalització, perquè actualment pareix que estiguin convidant a la gent a que vagi a centres comercials de la perifèria. Llavors, deuen de tindre una política de, de, de senyalització correcta que en consta que estan, estan mirant-ho. I per últim, eh, una política de preus atractiva en els pàrquings de, de la ciutat. En primer lloc, perquè així la gent eh, la convides a passejar, a comprar, a, a anar a dinar, a sopar, a el que sigui, i per altre lloc també a que, a que siguin rentables els pàrquings perquè actualment tenen un dèficit important. Gràcies, Daniel. Com clou vostè, Alicia? Doncs la veritat és que lo de la senyalització és superimportant. Avui mateix hem recuperat, ahir, perdó, vam recuperar una subvenció que se'ns havia denegat perquè el Partit Popular no va aprovar els comptes del 2013 i el 2014, però com hem presentat en aquest cas el certificat de la sindicatura de comptes ens ho han acceptat en una pròrroga de 10 dies, és a dir, nosaltres recuperem els diners, paguem a la gent a la que se li deu els diners, està molt bé dir les llistes de les coses que s'han fet, però al costat tocaria posar pendiente de pago pendiente de pago pendiente de pago i aquest govern justament està per això efectivament pensa que les polítiques estratègiques són les que van a donar resultat, que el tema de la senyalització és superimportant i és mentira el que vostè diu, se segueix aparcant en la zona adoquinada de l'altra part del riu sense cap tipus no van de dir problema se segueix aparcant, no això ho faig jo una declaració directament Llavors, mirant de eh? la cama, se segueix aparcant en la zona adoquinada estic dient-li adoquinada de l'altre costat del pont de que acabar. i després hem de rectificar la coberta del món d'Uber que fins divendres tenim de temps. Víctor, Alicia, Daniel, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres en aquesta jornada. Demà continuarem en este debat de l'estat de la ciutat de Gandia. Parlarem de cultura. Gràcies per estar una altra vegada amb nosaltres. Molt bona nit.